gràcia i si el cel ens ajuda, viurem prompte una nova aventura. Als estels volarem més enllà de la lluna. La vida és avorrida, sense cap fantasia. Vine i uniste a les Wings, és el club de l'amistat que poder ens donarà, totes juntes de la mà, unides. Wings, este club és el millor, amb els Wings triomfa l'amor, totes juntes vencerem si som les Wings. Amb els nostres amics volarem als estels. Les màgiques Wings ja arriben, vine unir-te a les Wings. Bloom ha tornat a la Torre dels Núvols amb Brandon a buscar el llibre que conté la seva història. Però Riven ho ha contat tot a les Trix i estes l'han enganyada amb una informació falsa. Està trista i de poc no abandona la dimensió màgica. Gràcies a les Wings i a Myrta, les coses s'han arreglat, però a un preu molt elevat. L'honor per damunt de tot. Vinga, xiques, no exagereu les coses. Només és un examen. Sí, és clar, però és un examen sorpresa. I la veritat, jo això ho trobo molt injust. Escolteu, l'examen serà sobre temes que ja hauríeu d'estar repassant des de fa temps. Però és que a mitja excusa tots ens posen un muntó de deures. A més, no només tenim la seva assignatura, en tenim moltes. Bé, de tota manera, com que demà hi haurà examen, vos recomano que repasseu bé tots els temes que hem vist en la classe d'avui, d'acord? Ah, no és just. És massa. S'ha passat És molt. increïble, per què no ho he vist abans? Mireu, jo no podré estudiar-me-ho tot. És que és impossible estudiar-se tot eixe rotllo. Meu dius o meu contes? Demà tinc un examen de l'assignatura d'horror. Què és eixe soroll? Però... Bloom. Què passa? Vos rieu de mi? Em podeu explicar què vos fa tanta gràcia? Has usat el pupitre com si fora un llit. Bloom, acompanya'm al despatx de la directora. Perdonen. M'he adormit a classe perquè estic molt cansada. És que anit no vaig dormir bé. Quina poca vergonya. La xiqueta es passa la nit bambant i després arriba de matí i se'ns adorm. Ho puc explicar. És per culpa d'eixa veu que escolte sempre. Cada vegada es fa més nítida. Em desperta a mitjanit i després em costa molt adormir-me. Quina imaginació. No passa res, Bloom, tranquil·la. Ara vés-te'n a l'habitació i intenta descansar. Ja parlarem d'això més tard. Però, senyora... Convoque el Consell Assessor immediatament. Bé, crec que ja ha arribat el moment de contar a Bloom l'altra part del seu passat. Ai, mare, on el dec haver ficat? Pensava que l'havia deixat així, o era així, o potser l'he ficat allí. És possible que... Anem a veure? No, això no és, i això tampoc. No, això tampoc. Professor Bisguis! Professor Bis! On s'ha ficat? Sí, és l'examen de demà. D'acord, provarem això. Espera que funcioni. Fum ballarí, ix de les meues mans, invoque una vida nova, obeix les meues ordres. Si t'interessa la meva opinió, este fum no és gens saludable. Bé, pel que podem comprovar, l'invent no ha funcionat, no? I tu quina classe de fada eres, Flora, si no eres capaç ni de treure Myrta d'esta carabassa? I tu no distingeixes una carabassa d'una Carlota. Posa'm a prova. Sí, això hauria de fer. Ei, et recomano que t'allunyes de mi. Oh, no et preocupes, Tegna. Myrta sabrà cuidar-se molt bé. Ah?
Estem intentant convertir Mirta la carabassa en Mirta la xica, però l'encantament d'Així és molt potent. Xiques, per favor, descanseu una miqueta. Vull ensenyar-vos una cosa. Les respostes de l'examen de demà. Què? L'examen de Palladium em va eixir tan malament que no em puc permetre suspendre este examen. Crec que el destí vol ajudar-me. Estela, per favor, no el toques. Obrir el sobre per traure les respostes és el mateix que si copiares. Sí, ja ho sé, però trauria una bona nota mitjana. Si copies per treure bona nota, després et sentiràs molt malament. Mira, això no ho sabré mai si no ho faig. Crec que hauria sigut millor que no hagués portat ese sobre. La tentació d'obrir-lo és massa forta. Hem de prendre una decisió. Què fem amb este sobre? Ei, tinc una idea. Llegim les respostes i després passem-les a la resta de la classe. Sí, dona, i així el problema deixarà de ser només nostre. I tu què proposes, Flora? Que ens oblidem del sobre i que ens posem a estudiar ja. Crec que en lloc d'obrir el sobre, me'n vaig a dormir. Sí? Doncs no seràs la primera, musa. Mira, Bloom ja està roncant. Vine, Bloom, vine. Qui eres? Dis-me on estàs. Vine amb mi, Bloom. Bloom. Sí, ja vaig, però on estàs? Bloom! Bloom! Bloom, la directora vol veure't ara. Què deu passar? Mai havia vist Griselda amb un semblant tan seriós. Ja deuen saber que tenim el sobre. Mare meva. Volia veure'm? Sí, passa, passa. Seu, per favor. Escolta, el Consell Assessor acaba de celebrar una reunió molt especial. El Consell Assessor? Senyora, li promet que no ha arribat a obrir el sobre. Quin sobre? Sobre? Ui, qui ha dit sobre? Un moment, et trobes bé, Bloom? Ah, sí. El que passa és que estic molt cansada. De què volia parlar amb mi? Mira, Bloom, és hora que sàpies més coses del teu passat. Eixa veu que sents és la veu de Daphne, una de les nimfes més importants de la història de Màgics. Daphne. Bloom, Daphne era la guardiana del foc del drac. El poder que va donar vida a la dimensió màgica. La llegenda diu que viu en les profunditats del llac de la Roca Lluminosa. Vine amb mi. Vull portar-te a un viatge de descobriment molt especial. El descobriment del teu passat. Ostres! Daphne vivia ací. Seguim. No passa res, Bloom, no tingues por. Senyora! Bloom, ara crec que hauries d'anar-te'n a la teua habitació a descansar una estona. Esta experiència ha sigut molt difícil per a l'estómac. Però vull saber més coses. Escolta.
Ara ja saps més coses del teu passat. Ara bé, el significat de tot el que has vist l'hauràs d'esbrinar tu sola. Què passa ací? T'han expulsat. Qui els ha dit que tenim el sobre? I t'han dit alguna cosa de nosaltres? Han cancel·lat l'examen de demà? Tranquil·les, xiques, no saben res. Res, eh? Aleshores, per què volien parlar amb tu? Faragonda només m'ha fet un sermó pel comportament que he tingut avui a classe. Què dius? Que exagerada! Si només t'has adormit. Bé, oblidem-ho. Ara tenim un problema prou gros. Què fem amb eixe sobre de visguis? Ara no puc concentrar-me. No pare de pensar en Daphne i en Brandon. No m'ha telefonat des que vam estar junts a la Torre dels Núvols. Tu creus que he deixat d'agradar-li? Què? Jo? Penses que he de telefonar-li? T'estic esperant. Pareu! Així només veniu a entrenar. Estàveu posant-li massa èmfasi i no cal. Aneu a canviar-vos. Vull que estigueu en bona forma per a la pròxima exhibició de l'escola. Però es pot saber què faig. Si Brandon no té ni temps per a pensar en mi, per què hauria de contestar a les meues telefonades? Kiko, m'has aconsellat malament. Kiko! Alto! Hi ha un senyal de perill en la porta. Això vol dir cuina. Encara no hem vist passar ningú. Hem d'amagar este sobre dins del rebost. Així, si una de nosaltres no pot resistir-se a la temptació de mirar-lo, podrà fer-ho. I sense que ho sàpia ningú, és clar. Però que conste que si una de nosaltres trau més nota que la resta, no tindrem motius per sospitar d'ella. Serà una elecció molt difícil per a totes. Sí, tens raó. Jo sempre havia pensat que les fades eren criatures d'esperit pur, però quan veig una muntanya de menjar deliciós com esta... Concentra't, Bloom. Això és important. I tu quin creus que és el millor amagatall per al sobre? No ho sé, xica. Entre el menjar? I què passa si demà de matí es fot i es troba el sobre per ací quan estiga preparant el desdejuni? Ei, xiques, posem-lo així entre els naps. A ningú no li agraden. Això ho diràs tu. A mi m'encanten els naps. Però ningú es desdejuna naps, Flora. D'esta manera, el sobre tornarà a les mans del professor Visques a l'hora de dinar. Això si a la nostra amiga Miss Tubèrcul no li avellís una tassa de naps demà de matí. Molt bé, ara ja ho he decidit.
poques wings. Ja tornen les wings, plenes d'energia. Amb aquella màgia i amb aquell poder són les wings. Són les wings. Així estan, han tornat les wings plenes d'energia i amb aquella màgia. Sí, són les wings. Són les wings. Wings Club. Flora. Wings Club. Musa. Wings Club. Flora. Stella. Flora. Tecna. Stella. Wings Club. Musa. Wings Club. No sabeu quines cares que feu. Ja està clar, xiques. El deixarem així fins que puguem tornar-li al professor demà. En realitat no volia copiar, el que passa és que he estudiat molt poc. I què esperaves? Som massa honrades. Sí, bona nit. Fins demà. Bloom, no vull ser indiscreta, però si tu estàs així, qui dorm en el teu llit? Que no entre, que em fa massa por. Per favor, calla ja. Totes sabem que eres una estudiant boníssima. Sí, estudie molt, però ja sabeu que no suporte que em posen un examen sorpresa. Calleu, per favor. Vos passeu la vida així i després qui treu sempre les millors notes? Musa i Flora. Xiques, arribem tard. Si no entren ja començaran sense nosaltres. Ai! Per què et pares? Mira. Què ha passat? Jo no ho sé, però tinc el pressentiment que esta classe serà molt divertida. Ja, molt bé. Sí, tot així com ho havia planejat. I què era el que vostè havia planejat? Amaril, per favor, seu. Ara vos ho explicaré tot. Senyor Bisguis, ahir es vam trobar este sobre i... pensem que possiblement és seu. Ostres! Sobre! Gràcies. Sí, sí que és meu. I vull obrir-lo davant de totes vosaltres. Es pot saber què vos passa? Només és un sobre. Per què vos fa tanta por? Així passa alguna cosa rara, No puc entendre per què esteu tan nervioses. Oh, no! Molt bé, xiquetes, ara que heu acabat l'examen ja podem continuar amb la lliçó, Què? Era això l'examen? És clar que sí. Ahir totes vau trobar algun sobre meu prop de les vostres habitacions. I totes vau pensar que contenia les respostes de l'examen. Ara els resultats estan a la vista de tothom. Crec que no és gens difícil saber si heu aprovat o heu suspès. Les que no vau poder evitar caure en la temptació d'obrir el sobre, ho porteu escrit a la cara.
Em sento orgullós de vosaltres. Heu tret la millor nota. Excel·lent! Sí, he aprovat l'examen. Moltes gràcies. Però què fas? Bé, ja heu vist que el camí per esdevenir una fada és molt llarg. Però encara sou jovens i totes teniu capacitat per aprendre la importància de l'honestedat i a resistir la temptació dels camins curts. Ser una bona fada és un treball que comporta grans responsabilitats. Això cal saber-ho. Xiques, ateneu-me un moment, per favor. És molt important. Demà hi ha una reunió a l'auditori i heu de vindre per tal de decidir a quina hora serà la pròxima assemblea que hi haurà de pares i professors. Oh, no! Els meus pares? Sí, Alfea? Oh, per favor! Mai m'han agradat les reunions de pares i professors. En el pròxim episodi, una terrible criatura viu dels temors i malsons de les Winx que passaran la nit sense dormir. Mentrestant, les Trix intentaran traure profit de la debilitat de les fades per aconseguir els poders de Bloom. Serà un moment difícil. S'ha declarat la guerra entre les fades i les bruixes. Winx, les xiques del Winx Club, amigues i sempre tan unides les cinc. És la meravella del Winx Club. Wings Club! Energia! Wings Club! Sota el signe de Wings! Wings Club! Wings Club! Winx, les xiques del Winx Club, unides lluitaran per salvar-nos del mal. No es trencaran mai. Les xiques del Winx Club gaudixen en volar-se damunt tot de cinc.